Cal selvru gesci cambi i simpli. Alguna cosa passarà. Grans d'altabaixos es preparen. Una llum de fi del món fa espurnejar l'empedrat dels carrers. És com si la nit s'hagués posat a menjar-se el dia. Mireu! Uns núvols negres cobreixen ara la meitat del cel. Ja no hi ha hora. Tot es confon i es torça. Noteu? Ara l'heu notada. La primera gota és per mi. Em cau als llavis amb el pes d'una cirera. És feixuga i tèbia. Una bonica gota de pluja de tempesta que fa segles que espero. Seguida per una altra, i per una altra, i aviat per milers que fan un soroll espès de cascada. Ah, era això el que necessitava.